Visc a València, la meua ciutat d'adopció. M'agrada passejar pels seus carrers, parar-me a saludar els meus veïns. Poder veure la mar i poder veure l'horta. Cada matí acompanya els meus fills a l'escola. El futur dels nostres fills passa per la seva educació, passa per l'escola. Per l'escola pública i en valencià. Vull que l'Ajuntament de València treballi perquè hi hagi les suficients places escolars en ensenyament públic. Una València amb una xarxa d'escoletes públiques de 0 a 3 anys, perquè moltes famílies no es poden permetre anar a les escoletes privades. Això vol dir futur. Futur per a València, per a les seues famílies, per als nostres fills. Als meus fills els he ensenyat a estimar la nostra ciutat, València. Estimar València vol dir estimar la seva gent i no destruir el seu entorn. Per això hem de conservar l'horta. M'agradaria una València que construïra els solars buits que hi ha. Una València que no destruirà la seva horta per a créixer. Una ciutat amb un passat gloriós i un futur per decidir entre totes i tots. Una València que diga prou a la destrucció del Cabanyal. Prou a la degradació del Carme o a la degradació de Belluters. Fem una ciutat amable, per a viure bé, sense especulació que només benefici uns pocs. València ha de ser la capital del benestar, la millor ciutat del món. Somniem una ciutat sana, ordenada, amb un centre viu. Mentre es destruís l'horta, València cada dia té més pisos buits. La crisi és una oportunitat per canviar les coses, per fer-les millor, a favor del nostre territori i també a favor de l'horta. La desocupació no para de créixer i la gent cada dia pateix més per arribar al final de mes. Els grans events no són la solució als problemes de la ciutat, de la seva gent. Ens calen solucions en clau pròpia, pensades i fetes des d'ací. Pensar la ciutat en clau local en un món global. València avui no és una ciutat amb perspectives de futur. Vull València capdavantera, en noves tecnologies, en activitats logístiques, en disseny i en innovació, en cultura i en turisme. En economia verda. A València avui costa trobar feina i la primera obligació d'un governat és crear les condicions per a que hi hagi ocupació. L'alegria és un patrimoni de València que no podem deixar perdre. Fem de València una botiga oberta, un aparador del país, la capital del comerç de ciutat. Vull una València d'oportunitats per als més joves. Oportunitats per als barris com el Cabanyal, que necessita rehabilitació, no destrucció. A Rita Barberà no li preocupa la gent, no mira els ulls de la gent que està patint. La pobresa es palpa al carrer. A mi m'agradaria una València en què tots forem acollits. Una ciutat amable, habitable, una ciutat que lluite contra l'exclusió laboral i social. Vull una València justa i humana. Qui més tinga, que pague més per eixir de la crisi. I que no ens passi igual que amb la retallada dels drets socials que ha fet Zapatero. Que fa pagar la crisi als més dèbils i no als que l'han originada. València és el paradís. Entrar al Mercat Central és molt especial. Et trobes cara a cara amb el botiguer que t'acull amb un somriure. M'agradaria una València on l'Ajuntament donara suport als mercats tradicionals i no als grans centres comercials de la perifèria. M'estime ixa València pròxima a la gent. Al Mercat Central, als nostres mercats, és qualitat i proximitat. Sí, jo vull una València on el Mercat Central tinga futur i dure 100 anys més. M'agradaria una València feta per a les persones, on el cotxe no siga sempre el protagonista. Perquè primer són les persones. Cal peatonalitzar els centres històrics dels barris. Pacificar el trànsit amb una xarxa eficaç de transport públic i a preus assequibles. Una València on el metro doni millor servei que en l'actualitat. On no es privatitzi el transport públic i els dirigents polítics de l'accident del metro assumisquen per fi les seues responsabilitats. València és la ciutat més ideal del món per desplaçar-se en bici. Però els ciclistes han de poder circular sense posar-se en perill cada dia als carrers de València. Vull una ciutat que garantisca la seguretat dels ciclistes. Una ciutat on passejar tranquil, amb els teus, amb la gent que estimes. València és especial escoltar a la gent, escoltar la llengua dels meus pares. M'agradaria que València fora encara més capital del nostre país. D'un país que ve de lluny i que, sobretot, té futur. El valencià té futur i amb València es projecta al món. És un patrimoni que des de l'Ajuntament s'ha de promocionar. València no pot ser la ciutat de la censura. València ha de ser la capital de la cultura. M'agradaria que València estimulara i defensara la seva cultura pròpia.
València ha de tornar a ser la capital cultural d'Europa. Amb el Tirant lo Blanc, Ausiàs Marc, els nostres papes, feren protagonistes de la història europea al segle XV. Somniem una ciutat avançada en l'art electrònic, en noves tecnologies. Rita Barberà ho reduís tot a la ciutat de les arts, però València és més plural. Rita Barberà ho redueix tot als xiringuitos, a la prolongació de Blasco Ibáñez, a fer-li oposició al govern central. Entre Zapatero i Rita Barberà, els valencians anem apanyats. Ens cal més equipaments públics, més centres de salut. M'agradaria que València fora la primera en l'aplicació de la llei de la dependència. Hi ha que impulsar polítiques socials avançades, amb la gent gran i per a la gent gran, per a que se senten còmodes en esta ciutat. El PP ha fet de València la capital dels corruptes. València no és una ciutat respectada. Si avui València està de moda, és pestratges de camps. Hi ha massa corrupció. Necessitem aire fresc, una altra imatge per a València. Qui la faça, que la pague. Els corruptes, a la presó. I no els ciutadans que fem costat a la gent del Cabanyal. M'agradaria una ciutat en què la gent poguera participar en les decisions que els afecten, on la cultura democràtica i de participació fora compartida per totes i tots els veïns. M'agrada somniar una ciutat per a viure-la, amb tots els sentits. Ara ens imposen una València per a veure-la, on els habitants som simples espectadors. A mi m'agrada una ciutat per a olorar, tocar, sentir, tastar i també veure, on els habitants siguem, per fi, protagonistes. València necessita uns nous valors, un nou projecte de ciutat, aire fresc i una nova utopia, això sí, amb els peus a terra. En definitiva, un nou compromís. València no es pot resignar a patir més temps al Partit Popular. Són massa anys, ja no n'hi ha idees. Cal un canvi valencià, per al país i per a la ciutat. M'agradaria una València amb un alcalde com Joan Ribó. Una València amb els valors de Joan Ribó. Joan Ribó és una garantia. L'única alternativa al Partit Popular. El PP ara ja és un problema per a València. Però el PSOE fa temps que ja no és la solució. M'agraden els valors de Joan Ribó. L'honestedat, les mans netes. El compromís amb el País Valencià. Amb la sostenibilitat i el medi ambient. Un polític d'esquerres, coherent. Entre PP i PSOE ho tinc clar. Jo, amb Joan Ribó. I amb el compromís per València.